Estic molt contenta, a part de cantar tan ben acompanyada per tots costats, de poder ajudar no només la família d'en Pasqual i la Diana, que m'encanta, sinó a tantes famílies. Hem començat amb unes cançons de treball arranjades per en Feliu Gasull, gran amic. I ara m'agradaria cantar una cançó de l'Espriu, música de Raimon, molt ben acompanyada també, en Toti Soler, la guitarra. Thank you.